Una vintena d'alumnes de l'Escola Agustí Bartra s'han visitat de la vista gràcies a la Fundació Ramon Martí Bonet. L'entitat realitza tasques solidàries en països com el Txad i el Perú, però també té cura de l'atenció oftalmològica a les persones amb dificultats econòmiques del nostre país. En el cas de l'Escola Agustí Bartra, després d'una primera revisió feta al centre educatiu, es van seleccionar els nens i nenes amb baixa visió que han estat avaluats aquest dissabte al matí a la seu terrassenca de l'Institut Català de la Retina. A la majoria se'ls diagnostiquen problemes lleus com miopia, astigmatisme o ull gandul, i al qui ho necessita se li proporcionen les ulleres per corregir-ho. Són nens i nenes de cursos que van de P5 a 6è de primària, tot i que sempre és millor detectar les deficiències visuals en les primeres etapes d'escolarització. Ideal seria abans dels 6 anys, ideal. Però de vegades ens trobem que realment a les escoles ens avisen amb que veuen alguna alteració visual i degut a que no hi ha recursos, per veure si nosaltres els podem ajudar. Vull dir que llavors sí que hi ha, des de l'edat d'escolarització, des de 3 anys fins als 9, 10, 12 anys. Una vegada en l'escola ens ha vingut a visitar unes noies i ens ha dit, i ens ha posat en la pissarra lletres. I després estan que dir-les. I jo he tingut una mica de fallos. Dels 435 alumnes avaluats a l'Escola Agustí Bartra, 24 han estat atesos per les professionals de la Fundació.